Bona tarda, benvingudes i benvinguts a l'acte de presentació de la Junta de la Secció de Psicologia Coaching, celebrant i construint la Secció de Psicologia Coaching del COP. Aquesta activitat tindrà una durada de 2 hores i 30 minuts i estarà conduïda per la Yolanda Artero, presidenta de la nova Junta de la Secció de Psicologia Coaching. L'acte començarà amb una benvinguda a càrrec de la Yolanda Artero i en Guillermo Mattioli, degà del COP. A continuació, intervindran la resta de membres de la Junta. Després tindrà lloc la conferència Una mirada de la psicologia coaching, a càrrec de Lluís Sant Miquel. A continuació, hi haurà una dinàmica de grups i, finalment, l'activitat finalitzarà amb un monòleg a càrrec de la Sara Sansuan, còmica i actriu. Abans de començar, us informem que la sessió sí serà gravada i que l'organitzador prohibeix expressament el registre audiovisual i la posterior difusió o exhibició de la imatge en qualsevol suport, ja sigui material o electrònic. Així doncs, iniciem l'activitat. Yolanda, et cedeixo la paraula. Quan vulguis, pots començar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Sònia, a tu. Bona tarda, estimades i estimats membres de la secció de Psicologia Coaching. Moltes gràcies per la vostra presència física i la vostra presència en línia. I també vull agrair la presència del nostre degà, Guillermo Mattioli. Moltes gràcies. Perfecte, doncs per fi podem dir que ha arribat el moment de l'acte de celebrem i construïm la secció de Psicologia Coaching. Celebrem perquè continua la secció, celebrem la vida de la secció i celebrem perquè avui ens presentem amb alegria davant vostre. I construir perquè la Junta considerem que hem de construir plegades. Hem de crear, co-crear allò que volem per la nostra psicologia coaching, per la nostra professió, per la nostra marca. Molt bé, doncs ens presentem avui oficialment, després seran els meus companys, la resta de la Junta, que ho farà. Per si algú no em coneix, jo sóc la Yolanda Artero, psicòloga coach, i per decisió vostra, ara la presidenta de la Junta de la Secció de Psicologia Coaching del COP. Un plaer, un plaer. Molt bé. Doncs dir-vos que la Junta estem molt agraïdes per la vostra confiança i per la vostra, com diríem, aposta per nosaltres. I amb aquesta aposta i aquesta confiança us volem correspondre amb un... Diem-vos que estem totalment al vostre servei. Estem al servei dels membres de la secció amb la totalitat dels membres de la secció. I per fer aquesta representativitat, aquesta funció, aquest rol de representar tota la secció, necessitem la col·laboració de tots vosaltres. Per què? Bé, per aquesta col·laboració que necessitem de vosaltres, per això vam crear el qüestionari d'interessos, per veure quines necessitats teniu, quines motivacions, quins interessos, en definitiva. D'acord? Bé, avui us farem el retorn del qüestionari. D'acord? Us presentarem a continuació el retorn del qüestionari. Estem molt agraïts per la resposta que heu fet. Després us explicaré quantes persones han participat en aquest qüestionari. Bé, doncs, amb les respostes del qüestionari, amb una petita dinàmica que farem aquí avui, doncs la Junta començarà a dissenyar, a elaborar el pla d'acció i d'activitats del 2024. D'acord? Què passa si un no ha fet el qüestionari? Cap problema. Pot fer-nos arribar les seves idees, els vostres suggeriments, amb un apartat de correu que posem a la disposició de tots els membres de la secció. Aquest correu estarà també penjat a la web, a la secció de la web. És secciocoaching@cop.cat. Aquí, tant els que no han contestat com els que han contestat i els hi vinguin més idees, podran enviar-nos un correu que atendrem la Carolina Mitjavilla, secretària, la tècnica d'interseccions, la Sandra Vallada, i jo personalment donarem resposta. D'acord? Bé, el retorn ho farem breument,
Però us adelanto que una cosa sí que tenim ja clara d'entrada que farem per aquest pròxim 2024 i és la formació teòrica o pràctica per l'expertesa de psicologia coaching, és a dir, per l'acreditació per al COP, com a psicòleg o psicòloga coach. D'acord? Molt bé. Una altra cosa que és molt important per la Junta és aquest acostament que volem fer-vos i que penso que ja s'ha notat una mica, aquest acostament, perquè ens interessa a tots una bona comunicació, una bona entesa, un bon ambient, no? I crear comunitat professional. Penso que és molt important. Per això, per aquesta Junta, posem en el centre a les persones, a les persones que constituïu la secció. Per què? Perquè sou les protagonistes, sou els protagonistes. Les persones som els protagonistes. Som les que creem els grups de treball. I els grups de treball són la base de la secció i del col·legi de psicologia, del col·legi oficial. La base, el grup de treball. I per què? Perquè generem dinamisme, generem doncs, aquests cursos de formació d'eines de life coaching que han estat un èxit, perquè generem recerca, investigació, perquè podem compartir la nostra pròpia experiència i amb això enriquir-nos tot, perquè som molt valuoses i molt valuosos. No? Llavors, això és molt important per la nostra Junta. I amb això vull parlar dels GTs, dels grups de treball. Volem des de la Junta animar a la nova creació de grups de treball. Benvingut. Benvingudes. Sí. Doncs això, volem la creació dels nous grups de treball. Per exemple, hi ha dos grups de treball que hem valorat que seria molt interessant que es poguessin constituir. El grup de treball de psicologia, coaching i de salut i el grup de treball de psicologia, coaching i educació. Així que, si alguna persona està inspirada en assumir i compromet i agafar el compromís per ser coordinador o coordinadora, sisplau, ens ho diu a qualsevol membre de la Junta en el dia d'avui o en el working o quan donem les paraules perquè ràpidament prenem nota i xerrem per configurar el nou grup. D'acord? Molt bé, també vull parlar-vos dels grups que en aquests moments tenim en actiu la secció. Només són tres grups. El grup de psicologia, de promoció i difusió de la psicologia coaching a Girona, en aquell moment de transició, es va donar de baixa. Des d'aquí, animo la delegació, animo a tots els membres perquè torneu a engegar-ho, si és possible, o un altre. I si necessiteu la nostra col·laboració, compteu amb aquesta col·laboració. D'acord? Després, a Lleida, la delegació de Lleida, animem també a que s'activi un grup de treball i que s'estreni. Compteu amb nosaltres també, compteu amb la Junta. Del grup de promoció i difusió de la psicologia coaching a Tarragona, doncs l'aportació que està fent és a nivell de formació. En el segon semestre, doncs, membres d'aquesta delegació faran formació. Val? Perdoneu. Bé, també està el grup que és agermanat amb la secció d'Espot, que és el grup de mentoring i coaching organitzacional, executiu i d'equips. Aquests tenen un projecte molt important que interessa difondre més i més, que és el projecte Atenea, en el qual és un acompanyament que fa un professional expert, un sènior, acompanya a donar els primers passos a un nou professional en el món laboral i professional. Això és algo important, molt important. Per si algú no ho sabeu, que ho tingueu en compte. I després, doncs, el grup de treball que coordino jo, i com fa 4 anys, que avui tenim la conferència que avui farà, la farà l'anterior coordinador, el Lluís en Miquel, que el tenim aquí també entre nosaltres. I aquest grup de treball jo estic molt contenta, molt entusiasmada, motivadíssima. Hi ha dues iniciatives. Una és una nova edició d'eines de coaching
I un altre projecte que vaig proposar i que molt ràpidament aquí la companya que està aquí entre nosaltres ho va agafar i va fer una contraproposta fantàstica, meravellosa, doncs va ser dient, ei, hem d'elaborar un document, un estudi que es vegi, que constati el valor afegit i diferencial dels processos de coaching a les mans dels psicòlegs i les psicòlogues coach. I està a tope. La comissió ja ens hem reunit, hi ha 7 membres, segurament que estem oberts per si esteu animats, el que estic dient, pregunteu i apuntem més gent perquè tenim feina. Aquí me'n fa molta il·lusió perquè farem aquest estudi, parlar dels beneficis de moltíssimes coses, molt interessants i importants, però segurament generarà un document divulgatiu, un document que arribi al ciutadà i a la ciutadana, que faci arribar en les converses quotidianes, aparegui, ei, vaig a la meva psicòloga coach perquè estic fent un canvi de pla de vida i la veritat, ella m'acompanya fantàsticament bé. Doncs això, no? No només el coach d'Eufòria o el coach del Masterchef, no. Hem de difondre, per mi és molt important difondre aquesta psicologia coaching perquè és un valor molt important. Ara no diré la meva visió sobre el tema perquè agafaria temps, però penso que és superimportant. M'agradaria, doncs, amb aquesta difusió que es pugui fer publicitat. Una publicitat en TV3, no? I veure, i els psicòlegs i les psicòlogues coach, m'encantaria. O un documental en TV3 que parlés dels beneficis de la psicologia coaching. Seria genial i fantàstic. Si necessitem capital o patrocinadors, arremanguem, fem el que calgui, però ho hem de fer, això, Crowdfunding. Molt bé. Doncs això m'encantaria i això comparteixo, no? Això us estic dient unes pinzellades de com jo vull la psicologia coaching, quina projecció li faig, no? També m'agradaria, doncs, aconseguir una formació oficial, no? Perquè ens quedaríem molt més tranquils si tinguéssim una formació oficial, no? I somiant més, doncs aniria, hosti, m'encantaria que amb el grau de psicologia hagués la branca de psicologia coaching. Seria fantàstic, perquè la perspectiva que té la psicologia coaching és una perspectiva totalment única, única i exclusiva i té identitat pròpia i es mereix aquest espai. Aquest és el meu somni, aquestes són les meves idees, la meva projecció, però ara m'interessa quines són les vostres, perquè fem comunitat. Sí? Quines són les vostres? Quines idees teniu sobre la psicologia coaching? Com la projecteu? Com la manifesteu? Com voleu que sigui? Quina és la situació ideal, exitosa? Com la visualitzes? I en aquest sentit farem un petit exercici. Sí? Un petit exercici que ens portarà a connectar amb nosaltres i a sintonitzar-nos amb els companys i companyes de la secció. Un exercici que enfocarà la nostra ment i projectarà com veiem la psicologia coaching en un estat total d'èxit, de prosperitat, d'abundància. Us apunteu? Sí? D'acord. Bueno. Sí, digues. Aquest, molt bé, Cris Bolívar, alguna coseta més? Sí, és un dubte només, no? Si ets psicòleg, si ets coach, estàs dintre de l'etiqueta psicologia coaching? Si t'has acreditat pel COPS, totalment. Això hauries de passar presentant les teves altres acreditacions per la comissió d'acreditacions, que avui a la Junta hi ha la persona responsable d'aquesta comissió. Tens que estar acreditat com a psicòleg coach. Sí. Específicament. Sí. Per això vull que creixi encara més aquesta formació. Ja està, sí. Ja ho he entès. Sí, doncs moltes gràcies, perquè volia t'atendre, però alhora... Però, Cris, podem parlar també després en la networking, eh? Parlem molt més, val? Però és molt interessant. De totes maneres, amb aquesta proposta i aquesta iniciativa que us parlava del grup de treball de psicologia, coaching i regulació emocional, jo crec que el treball que ja han començat a fer donarà peu a fer taules rodones
I serà molt interessant, perquè l'altre dia mantenia una conversa força interessant, molt rica, perquè són mirades diferents i totes les mirades poden configurar el que és la psicologia coaching. Ho hem de treballar. Hi ha molta cosa que construir i que crear. Penso que sí. Val? Bé, dit això, doncs, benvingudes a les que heu vingut. Gràcies. I prepareu-vos, seieu còmodament a la vostra cadira. Us convidaré a que tanqueu els ulls o bé mireu en un punt davant, a terra, amb els ulls una mica entornats. Arregla bé la planta dels peus a terra i les teves natxes al seient de la cadira. Observa que la teva columna, des de la base, neix vertical, ferma i sense rigidesa. Rota les espatlles al davant, cap amunt i cap al darrere, obrint el teu pit on habita el cor, l'amor i la compassió. I deixa caure els braços relaxadament a l'ullar del cos, posant les mans sobre les cuixes o bé una sobre l'altra. Estira lleugerament les teves cervicals, retraient la barbeta cap al coll i observa la teva respiració tal com sigui en aquest moment. Inhala i exhala. Inhala i exhala. Accepta la teva respiració tal com sigui. Avui és un dia molt important. Avui és un dia en què plantaràs una llavor. Avui plantaràs la llavor de la psicologia coaching en el terreny fèrtil de la teva ment. Observa la teva ment. Està preparada per rebre la llavor? O hi ha herbes, males herbes que hem de treure? Com està el terreny de la teva ment? Tou? Què significa la psicologia coaching per tu? Quina importància i transcendència té a la teva vida professional? Com podries imaginar-te-la en un estat d'esplendor, de prosperitat, d'abundància, de riquesa? Dibuixa en la teva ment, sigues generós i dibuixa-la amb tot luxe de detalls. Un estat d'esplendor. Ara, concentra't la teva mirada en el punt entremig de les teves celles, estimulant la glàndula pituitària i estimulant la visió i la projecció. Continua respirant. I ara visualitza't com a psicòloga, psicòleg, coach, en el màxim esplendor, en el màxim d'èxit, prosperitat, benestar. I de la mateixa manera visualitza o dibuixa la secció, la marca, la professió de la psicologia coaching. I ara sí. Planta la teva llavor de la psicologia coaching en el terreny fèrtil de la teva ment. Ara ja ho has fet. Ja ho hem fet comunitàriament. Només caldrà regar-la, nodrir-la, apropar-la a la llum i al sol i fer-la créixer una miqueta cada dia. Ara dibuixa un lleuger somriure en els teus llavis, sentint-te, enviant un missatge de seguretat al teu cervell, de confiança, de benestar, de plenitud.
i respectant el teu propi ritme, aniràs obrint els ulls, connectant amb la sala del cop, connectant amb els teus companys i companyes, mirant-vos els ulls. Molt bé. Esteu bé? Sí? Molt bé. Doncs després d'aquesta petita programació i visualització, donem la paraula al nostre degà, Guillermo Accioli, que trobo que s'ha quedat molt... S'ha quedat... Ah, això vol dir que les coses funcionen, eh? Ara ja podrem inspirar-nos una mica més. Yolanda, yo venía preparado para un discurso institucional y ahora no podré. Felizmente he preso algunas palabras claves del que has dicho antes y podré recolzar-me en ellas porque sí, me ha hecho muy bien. Perdoneu-me, eh? Jo he d'agafar el ritme un altre cop i... Si em permets, això és coaching, eh? Ja. Totalment. Sí. Desmuntar la capsa, eh? Desmuntem la capsa, això és coaching. Jo he fet molts anys de programació neurolingüística i de cop i volta, pling, he tornat. En les teves paraules has dit tres o quatre coses que jo vull subratllar. Comenzan por una de las primeras, que es la marca. Ahora sí, hablando ya también institucionalmente, la marca para nosotras es fundamental. Al colegio, como cualquier corporación privada de derecho público profesional, tiene una misión fundamental. Tiene dos. Una que es esencial y una otra que también lo es. La essencial és la bona pràctica. Per això tenim una comissió deontològica, que si no fos perquè als col·legis tenim una comissió deontològica, tota la resta que fem ja ho fan les associacions científiques. Si hi ha una cosa que és essencial, o sigui, allò per la qual la cosa és i no podria ser-ho sense, definició clàssica griega de l'essència, és la deontologia. I la de la deontologia professional, requereix justament criteris de bona pràctica. Un d'ells és la marca. Perquè el segon criteri, o sigui, de protecció de la bona pràctica, promoció de la bona pràctica, i a vegades, lamentablement a vegades, no moltes, però de vegades, crítica o reprovació de la mala pràctica. Però parlant de la bona pràctica, una dels pilars de la bona pràctica justament és la marca. I això enganxa amb la segona essencial qualitat del col·legi com a corporació. I és l'ocupabilitat. El col·legi està perquè vosaltres tingueu més feina. Genereu més feina, feu feines entre vosaltres, feu sinergia, feu grups de treball, feu cooperació i entre tots incrementem la feina de tots. En perfils professionals, en professions ja reconegudes, com són les dues clàssiques reconegudes en el BOE que tenim, que són l'especialitat i el PGS, però la psicologia és molt més que aquestes dues marques. En té moltes més, coaching n'és una. I és important que la secció, cada secció, hi ha 10 seccions i 150 grups de treball, que cada secció desenvolupi, incrementi, millori, poleixi, netegi, llueixi la seva pròpia marca. En aquest sentit, marca i comunitat professional són dues paraules claus de les que has dit que recolzadament recolzo des de la Junta i com a missió institucional. Què és el coaching? Perquè aquest exercici a mi m'ha fet algun efecte. És a dir, el coaching ja existia. Coaching és una paraula molt antiga i que té un sentit molt precís, començant en esports i els nens
Però la psicologia coaching no. La psicologia coaching és més recent. I què és la... Bueno, és una aposta institucional per, una, per un coaching informat i basat en ciència psicològica. Sí? Si els psicòlegs coaching són coachings i psicòlegs, no és psicòlogo más coaching, és coaching impregnat de ciència psicològica. Apel·lant a la clàssica definició de l'evidència científica, si voleu. La millor ciència disponible, l'expertesa del professional i el context i els valors del client, usuari o pacient. Hi caben tots. En aquest sentit, la psicologia és transversal. Tots els éssers humans som psicòlegs naturals, vaja. Però el psicòleg és un ésser humà psicòleg més sofisticat, diria jo, més qualificat, més impregnat de saber acadèmic i de saber pràctic. Així com l'acadèmia, la universitat representa el coneixement àulico, nosaltres representem el saber en el mercat. I tornem a les dos senyals, als dos senyals originals i essencials, bona pràctica i mercat. Per cert, Eufòria. Nosaltres tenim una proposta feta a Eufòria. Ah, sí? Sí. Val. Des de la junta del col·legi, arran d'una proposta que ens va fer un col·legiat, vam connectar amb Eufòria per fer-los un suggeriment. Que els hi va agradar molt, però clar, necessiten permisos, necessiten patentes, necessiten coses que trigaran mesos i arriben. Però m'ha fet gràcia l'esmena Eufòria perquè justament era una de les coses que teníem. I parlant de finançament, quan ens vam conèixer, tu acabaves de ser presidenta i jo era d'agafa ja una estona. La proclamació. Ja vam parlar d'això. Les seccions tenen un pressupost i la màxima aspiració de la Junta és que se'l gastin i en demanin més. No sempre passa això, lamentablement. No sempre arriba cap final d'any i la secció s'ha gastat el seu pressupost. No sé per què, però a vegades no passa. Espero que a vosaltres sí que us passi. Confiem en que sí. Gestionarem molt bé els diners, però... No. La gestió es dona per descomptada. La bona gestió, el retiment de comptes i això. Però el que sí aspirem des de la Junta és que us gasteu el pressupost i si cal més, demaneu. I si està justificat, n'hi haurà. Però és això. És una de les missions internes de la Junta de Govern és aquesta, que les seccions maldin, esmercin, inverteixin i gastin, no malgastin, gastin el seu pressupost. I poca cosa més, perquè encara estic sota l'efecte de la respiració interior. Felicito, celebro el naixement. Bueno, no és el naixement. Sí, m'agrada la paraula. No, és que la secció ja existia, però ara hi ha un nou lideratge, una nova junta i reneix, diguéssim, i molt bona sort. Moltes gràcies. I ara, Guillermo i jo baixarem i pujarà el reste de la Junta i es presentarà la Junta ara. Moltes gràcies, Yolanda i Guillermo, per aquesta benvinguda. Continuem doncs l'activitat en la presentació de la resta de membres de la Junta, que són la Victòria García, la Carolina Mitjavila, en Carles Ríos, Amar Rodríguez, la Thais Casals, la Noemí Ferrer, la Núria Piqué i la Maria Antònia Carmona. Us cedim la paraula a tots. Moltes gràcies. Bona tarda a tots i benvinguts. Gràcies per la vostra assistència. Ara sí? Em sentiu bé, no? Simplement dir-vos que estic contenta de pertànyer a la nova Junta. El Carles Ríos i jo hem vingut de Tarragona, som de Tarragona. Jo porto ja uns anys com a coordinadora del grup de treball de psicologia coaching a Tarragona. I bueno, ara sóc la vicepresidenta i la meva funció és coordinar tasques amb la Yolanda, col·laborar amb el que sigui possible. Per altra banda, jo el que veig fins ara és que el grup
pues està molt, molt unit, molt implicat, no? I jo crec que és la bona filosofia perquè això prosperi. I bueno, a banda d'aquestes tasques, també serviria, dic serviria perquè encara no m'hi he posat, o sigui, simplement he sol·licitat ser sòcia de la ISCP, o sigui, la Societat Internacional de Psicologia Coaching, que és una institució en aquest món. I llavors, pues, pues per mantenir-nos al grup i vosaltres, no?, informats de totes les investigacions que es facin, publicacions, col·laboracions que se puguin fer amb ells, congressos, etc. O sigui que la finalitat d'estar en contacte amb aquesta associació és pues estar a l'última, no?, dintre d'aquest món. I bueno, passo la paraula als meus companys perquè segueixin presentant-se. Bona tarda. Em sentiu? Em toca a mi. Bueno, el meu nom és Carolina Mitjavila. El meu càrrec és, soc la secretària i tinc el gran plaer d'haver començat amb la Iolanda una mica aquesta empenta i aquesta idea de participar a la Junta. I com veieu, som un equip molt unit, amb moltes ganes. Però bueno, faré una mica només m'ensenyaré la meva presentació. Les meves funcions, doncs, principalment fer actes. Aquesta, moltíssim. I és la part més maca de totes, però bueno, està bé. A més, tindré una eina de govern, una eina que funcionarà i que serà tot més telemàtic, no? I la segona, doncs, aquest un tema que ha comentat la Iolanda, molt important, que és rebre tots els correus, contestar tots els correus amb totes les idees, aportacions, qüestions, dubtes, el que vulgueu. Vull dir que això també és una feina com a secretària, a part del COP. I bueno, només dir-vos que soc psicòloga fa molts anys, estava en el món de l'empresa i bueno, un bon dia per coses de feina també em vaig interessar molt perquè era el coaching i concretament per la psicologia coaching, no? I aquí va ser com un descobriment. Ai, això és el que vull fer, com quan els nens petits diuen mama, això és el que vull ser de gran? Doncs una miqueta això, no? El meu àmbit dels últims anys és dins de la prevenció de riscos laborals i faig psicosociologia i aplico tot el que puc de psicologia coaching a les eines del benestar de les persones que treballen en qualsevol entorn laboral i eines de life coaching com gestió d'equips, bueno, molta feina, tenim molta feina i és un camp molt enriquidor i molt satisfactori. I ja tallo perquè si no ja m'estan fent així. Molt bé. Ara passo la paraula al meu company. Gràcies, Carolina. Soc en Carles Carrerillos, soc psicòleg coach. Fa molts anys que estic al grup de treball de difusió i promoció de psicologia coaching a Tarragona i pertànyer a la Junta per mi és un pas més en aquest treball envers la difusió de la psicologia coaching, no? Els meus interessos principals estan amb el coaching, amb la psicologia positiva, en mindfulness. Penso que tot crea un corpus de coneixement que crea sinergies. I bueno, estic a la vostra disposició per qualsevol cosa que necessiteu. És un altre cas, no? És el tresorer. Sí, sóc el tresorer, sóc l'amo dels calés. Bueno, bona tarda. Jo sóc el Marc Rodríguez. Jo no fa tants anys que sóc psicòleg, però sí que ja fa més d'un any que formo part del grup de treball que dirigeix la Iolanda. I des del primer moment que em va comentar formar part d'aquesta junta directiva, no em vaig poder negar, perquè primer per l'espíritu de grup, no?, que sempre han tingut, i perquè crec que el coaching té un enfocament que busca més el benestar de les persones, no tant pal·liar potser un problema de salut mental, sinó millorar la vida de les persones, que penso que és un enfocament molt més positiu en cert punt. I jo, per la meva part, doncs, m'agradaria aportar tot el que és disseny i treballar molt la marca, com bé es comentava abans, perquè jo penso que si no se li dona visibilitat és impossible, encara que sigui una eina, una via tan potent, si ningú la veu no té,
no té cap impacte, no? Llavors aquesta és la meva funció i qualsevol cosa a la que pugui ajudar serà tot un plaer. I li passo la paraula a la meva companya Thais. Hola, bona tarda. Jo sóc la Thais Casals, sóc psicòloga coach també, com tots els companys. Estic molt contenta, no, de formar part d'aquesta junta. Ja portem uns mesos treballant i jo crec que hem fet molta feina i tota la feina que ens queda per fer i que ara veurem, no, a través també del qüestionari. Jo sóc psicòloga coach, jo crec que no sé si era als principis, quan va néixer aquí, no, mira la Emma perquè ens vam treure l'acreditació conjuntament, crec que era el 2013, no sé si m'equivoco o no, però bueno, era als principis i allà naixia algo com dir, bueno, aquesta part de la psicologia m'agrada, no? Aquesta part, no? Jo venia també de l'àmbit de recursos humans i també de la part, no, de la formació clínica, llavors trobar aquest punt d'unió era algun nou i molt interessant. Jo crec que la Junta tenim un camí aquí molt, molt important per recórrer, per treballar la marca com a psicòlegs coach, per donar a conèixer què és el que fem i per potenciar moltes activitats que tenim ganes de tirar endavant. També dir, bueno, que jo soc, juntament amb altres companyes, porto el tema de les xarxes socials, del grup de treball. Tenim un grup a LinkedIn que us animo, doncs, a seguir, perquè ja anem penjant tota la informació que fem des de la Junta. També, doncs, l'Emma Ribas, que aprofito, no?, que ha tret un llibre, l'hem compartit des d'allà, o sigui que anirem penjant tota la informació que sigui d'interès pel psicòleg Puig, i quants més psicòlegs estiguem en el grup, doncs millor. I també estic al grup d'acreditacions d'expertesa en psicologia coaching. Així que dubtes que pugueu tenir, tenim un correu al que podeu adreçar les preguntes sobre l'acreditació, i crec que és important també, doncs, quan més psicòlegs coach estiguem acreditats, doncs tindrem més força com a col·lectiu. Gràcies. Gràcies. No sé què havia passat. Ah, ja està. Hola, doncs jo sóc la Noemi Ferrer, sí, també psicòloga coach i vocal de la Junta de la secció. Bueno, m'alegro de ser de les últimes perquè tot ja ho diu tot. No cal que repeteixi més del que vosaltres heu compartit ja en relació al sentiment de voler generar marca, de voler més acreditats i tot el que acabem de parlar. I Victòria, has dit una cosa molt interessant, que estem motivats, és veritat. Reunim de 9 a 10 de la nit, o sigui, més motivació ja em sembla que aquesta no hi ha. I, bueno, benvinguts i moltes gràcies. Bona tarda a tots i totes. Jo sóc Núria Piqué i es pot dir que el coaching m'ha trobat a mi. No sé si jo el coaching, però el coaching sí que m'ha trobat a mi. Jo vinc de la clínica, jo sóc psicòleg clínic, però vaig utilitzar molt de temps, no?, tant abans com després de la pandèmia, el coaching, perquè d'alguna manera m'ajudava a estar acompanyant, no?, que seria una mica la idea, no?, acompanyant a molta gent al seu benestar, a resoldre situacions, a viure la seva vida, doncs, triant, doncs, les seves tries, no?, de fer les seves tries a la vida. I llavors, doncs, vaig trobar aquest grup perquè vam començar amb el GT, en el 21 vam començar amb el GT de Love Coaching, i aquí ens hem quedat, no? Quan Yolanda ens va oferir aquesta l'oportunitat, no?, d'estar aquí a la Junta, pues era difícil negar-se per dues coses, no? Una, la cohesió, no?, que tenim com a Junta, que això per mi és molt important, no?, i per la tasca endavant que tenim per fer, no?, que en tenim molta, i també acompanyar tots aquells projectes i tota aquella gent que d'alguna manera, doncs, com la companya preguntava, no?, tenim molts dubtes i molts suggeriments i recollir-los tots, no?, ens queda aquest. I com a tasca també, que ja ho he anat dient una miqueta abans, la part de la difusió dels llibres, tot el que és la bibliografia, veure què és el que hi ha al mercat, veure si està actualitzat, si no, per diferents vessants. Llavors, aquesta part, doncs, també, per això estem aquí. Ja. Sí. Jo soy María Antonia Carmona i no m'estenderé, soy... Sí,
Soy psicóloga coach, como siempre digo, la profesión más bonita del mundo y en las primeras jornadas. Estoy encantada de estar en la junta y aparte de todo lo que han dicho nuestros compañeros, ¿no?, de poder contribuir a la gran marca que es la psicología coaching, y que pienso que el futuro es nuestro y que tenemos muchísimo papel que desarrollar en el futuro. O sea que desde la junta estamos en ello. Molt bé, doncs moltes gràcies, companys i companyes. I ara passem al retorn del qüestionari d'interessos que heu respost i farem una mica les dades ràpides. Som actualment 546 persones a la secció de psicologia coaching. Enquestes recollides són 70. Des del COP es valora com positiu. És un percentatge d'un 12,82% de participació. El total de preguntes que vam llançar eren 14, preguntes de lesió múltiple són 13 i preguntes obertes, només una, la 14, en la qual han hagut 27 respostes que representen percentatges un 38,57%. D'acord? Així ara dono el pas a Marc, que atendrà la primera i segona pregunta i la comentarà. Moltes gràcies. Doncs en aquestes dues primeres preguntes el que volíem principalment amb la primera era saber, no?, fins a quin punt quanta gent de la que havia respost estava acreditada com a psicòleg coach, no? Com podem veure, un 49% van comentar que sí, un 21% que no, i per mi el més rellevant és que un 30% volia acreditar-se. No? La nostra idea és, amb aquest treball de marca, amb tot el que hem comentat, que tots aquests no siguin "em vull acreditar" i posteriorment que siguin acreditats per al valor que pot aportar cap a la seva professió i la diferenciació com a psicòleg coach, no? Llavors, molt interessant aquest 30% de persones que es volen acreditar, i per això estem amb la comissió i dissenyant el tema de les acreditacions i de més, no? En el segon cas, volíem saber en quin àmbit són els acreditats d'intervenció, no? Per una part, vam veure l'organitzatiu, que potser és el més habitual, el més comú, el que tots coneixem, el life coaching, que també està agafant molta força, i també molt interessant el que comentava la nostra presidenta, el tema de la salut, que també està agafant molta força, i en aquest sentit creiem que hem de seguir potenciant tot el que és l'organitzatiu i el life coaching, que està agafant molta força, perquè al final les persones som un tot i no podem dividir-nos per parts, llavors el life coaching té molt a dir en aquest sentit, i a l'àmbit de la salut, que està creixent molt i que creiem que és un bon punt on hem de posar més força i més intensitat per avançar. La tercera pregunta era esbrinar quin percentatge de la nostra pràctica professional són processos de psicologia coaching. Hem vist que per la majoria de membres de la secció, la psicologia coaching representa menys del 50% de la seva pràctica professional. I és un percentatge molt petit de professionals que dediquen més del 50% del seu temps a la psicologia coaching. Això ens referma en aquesta necessitat de treballar amb el posicionament de la marca de psicòleg coach, perquè és que tenim molt que oferir davant de propostes que sota el mateix nom no tenen la capacitat d'oferir el que nosaltres estem oferint com a psicòlegs dins del coaching. La quarta pregunta feia referència en quines necessitats específiques tenim com a psicòlegs coaches, i això va quedar reflectit. Veiem que hi ha quatre grans àrees i que totes tenen un pes similar, no? La formació contínua, amb recursos i eines de treball, les oportunitats de networking i col·laboració, la supervisió de casos, de que cada vegada té molta més importància i des de la secció li volem donar molta importància a el que és la supervisió de casos, i el posicionament i la visibilitat de la marca de psicòleg coach. Els membres d'aquesta junta, com a psicòlegs coach i membres de grups de treball, sintonitzem totalment amb aquestes necessitats
No dubtem que a través dels grups de treball que ja estan constituïts, els grups de treball que segurament se constituiran i la pròpia feina nostra com a membres de la Junta, podrem donar resposta a totes aquestes necessitats que ens heu plantejat. Les següents preguntes són les 5 i les 6 per poder-vos comentar. La cinquena és de quin àmbit de la psicologia coaching vol rebre formació? Aquí podem veure que el vostre desig de rebre formació està bastant equilibrat en els quatre principals àmbits de la psicologia coaching, principalment, però no amb molta diferència, a la psicologia coaching organitzacional i segueix la psicologia life, i la de la salut són els principals on vosaltres voleu, heu contestat que voldríeu rebre formació. Més enrere queda en un 13% la psicologia, coaching i educació per poder rebre més informació, més formació, més especialització. En la següent pregunta, quin tipus d'activitat o esdeveniment voldries veure organitzats des de la secció de psicologia coaching? La vostra resposta ens alegra, sobretot perquè veiem que amb tot, no? Pràcticament, voleu participar i voleu que des de la secció nosaltres organitzem esdeveniments tipus com taules redones, conferències, jornades, talles pràctics d'entrenament. La principal resposta és que totes, no? Totes aquestes volem veure al llarg de l'any o dels diferents anys que van sorgint de la secció i que van sorgint des d'aquesta perspectiva de la psicologia coaching. La pregunta 7 diu, estaries interessat o interessada en participar en iniciatives de recerca dintre la psicologia coaching? Bueno, destaca que el 48% o gairebé la meitat de les persones que heu participat diu que depèn del tipus de recerca. També, no, un percentatge important diu que prefereix centrar-se en la feina, no?, que fa. Això també és rellevant, que potser és o per falta de coneixement o per falta de, no, d'expertise en el camp de la recerca, o perquè també a vegades no, hem de tirar, a vegades també som professionals liberals que hem de tirar endavant, no?, el nostre propi projecte, i potser aquest professional es vol centrar en la seva pròpia feina. I un altre percentatge que diu que sí que li agradaria centrar-se en iniciatives de recerca. I també cal destacar que no, bueno, un 0% diu que està realitzant recerca. O sigui que jo crec que potser perquè és una professió, no, recent, que necessitem un temps, no, també per activar el camp de la recerca, i que seria interessant, doncs, que es pugui llançar per amb dues bandes, no? O des de la Junta en quan puguem, o des del col·legiat o col·legiada, doncs aquest interès cap a la recerca. I a la pregunta 8, com t'agradaria col·laborar amb la nostra secció? De manera, bueno, destaquem, no, el 32% que vol participar en grups de treball, per tant, animo, no, com deia la Iolanda, a que les persones, a que les col·legiades i col·legiats, doncs, participin en grups de treball, creant de nous o participant en els grups de treball que ja estan actius. I després, de manera així equitativa, doncs la manera de participar també és amb articles, fent supervisió, investigació, tallers o conferències al col·legi. Així que també animo, no, els col·legiats i col·legiades a que facin propostes per participar. La següent pregunta, la novena, és sobre com t'agradaria rebre o compartir supervisió de casos. Doncs ja veieu que la majoria, el 67%, heu respost que us agradaria fer-ho de forma grupal amb persones de referència, i un 33% de forma individual. Veieu, la supervisió és una paraula que ha sortit des de l'inici d'aquesta reunió, i és un dels principals punts que la Junta tenim muy posats al focus. I també alguna de les preguntes, respostes que heu fet de manera com afegida, no contestant el qüestionari, sinó afegida, també comenta el fet de poder rebre aquesta supervisió, i creiem que, vull dir, que és molt important, i la Junta, el que us deia, buscarem persones de referència i començarem
a fer aquesta proposta de supervisió. I en relació a la desena pregunta, que era quins tipus d'institucions creus que poden ser aliades estratègiques per a la secció de psicologia coaching, aquí està una mica empatat, com veieu en el formatget, perquè volem tenir relació doncs, tant amb institucions educatives universitàries, vull dir de rang universitari, com institucions privades també de reconeixement i també alguna organització bueno, que sigui pública, però que no sigui només la universitat, perquè relacionem també amb altres temes que hi ha i paraules que hem dit, marca professional, ampliació de mirada, que era també una de les respostes escrites que ens havíeu fet arribar, sobre omplir i obrir aquesta mirada no només en el local, sinó també amb la part internacional, i ho enllaço amb el que hem comentat de la International Society de Psicologia Coaching, que també volem seguir i ampliar també aquest contacte. Gràcies. Se referia a quin suport o acompanyament necessites de la junta de la secció. Llavors hi havia quatre alternatives, l'última eren altres, però les tres primeres eren la presentació del propi llibre que pugui escriure la persona en un 8%, després un 20% era la presentació del teu propi model de coaching. Un altre suport que es necessitaria és a l'hora de presentar un article o un estudi, i veiem que més de la meitat del diagrama se refereix a d'altres, no? I això, aquí entraria pues, tot el que se refereix a la formació, la supervisió, ser dinamitzadors de recursos, potenciar la marca, que és un tema que ja ha sortit en diverses ocasions, no? El tema de la visibilitat i la reputació de la nostra feina, perquè sabem que hi ha molt d'intrusisme també, i bueno, facilitar l'acreditació, rebre noves oportunitats, etc. O sigui que la part del diagrama que més pes tindria seria totes aquestes qüestions. I la pregunta 12 es refereix a com creus que podem recollir les necessitats dels psicòlegs i psicòlegs coaches. I llavors hem vist que veiem aquí que està bastant equiparat, no? El que són les persones referents que estan a prop dels membres de la secció estaria en un 21%. Per correu electrònic, que se n'encarrega la Carolina, no? De recollir tots els mails, serien un 17%, i després una majoria seria a través de les enquestes, no? Que és el mètode que hem fet servir per recollir totes aquestes informacions que exposem avui. Aleshores, totes són vàlides, però prioritàriament les enquestes. I sembla que m'ha tocat l'última, que és la 13, no? Vale. Llavors, si tens alguna altra aportació era o suggeriment o necessitat que no ha estat contemplat en el qüestionari. Llavors, com veieu, la part on jo m'he quedat més és la part d'altres, que és la de més petita quantitat. Les altres activitats, projectes internacionals és bàsicament, i nosaltres ho considerem molt important, estar presents a congressos, events, actes, vale, que són internacionals, ho hem fet, hem estat, i iniciatives, projectes, i enfortir a la gent que d'alguna manera les aporta i les fa, nosaltres ho considerem prioritari fer aquest acompanyament, perquè hi ha molts projectes que s'estan fent però que no han vist la llum, no? I és important que nosaltres puguem donar suport a aquesta gent que té aquestes idees, no? I com promocionar la marca, doncs ja ho han parlat els meus companys, és molt important, val? A més, no només nacional, sinó internacional. I quan diem altres, hi ha gent que ens demana també aquest acompanyament que us he explicat, però també que estiguem visibles
bastant visibles, no? A tots aquests actes que d'alguna manera s'estan fent arreu del món. Es decir, de todas las preguntas que contestó la gente al final, en lo que sería la 14, ¿no? Aportaciones, sugerencias, etcétera, pues hemos tenido en cuenta todas y las he dividido en 5 grupos. El primer grupo serían acreditaciones, el segundo grupo sería la marca, el tercer grupo sería qué necesidades, support, etcétera, necesitas del colegio, el cuarto, alianzas estratégicas y el último, agradecimientos. Y ahora vamos a ver uno por uno. En el primero de acreditaciones sí que hay peticiones en la parte cualitativa, ¿no? Lo que la gente deseaba de asesoramiento y formación para el tema de la acreditación como psicólogo coach. Después, en el tema de la sección, ¿no? Que es otra cosa importante, ¿qué se pide o qué se demandaba específicamente a la Junta? Y entonces él decía, las personas decían cuidar a las personas y luego otra cosa importante, ¿no? que era curiosa la respuesta y decir, trabajar mucho más de puertas afuera que de puertas adentro, ¿no? Porque es muy importante cuidar a los colegiados. Después también se hablaba de recuperar la sección con proactividad en organizar cursos, talleres, etcétera, y luego también se especificaba cuidar a las personas de dentro de la sección respetando sus iniciativas. Y una última, el importante, el escuchar, ¿no?, las propuestas de los colegiados, ¿no? Y aquí quiero hacer un inciso porque me parece importante reflejar una aportación que había, que era decir si realmente los coaches que no son psicólogos estamos viendo que muchas veces son más prominentes a nivel publicidad y a nivel número, ¿no? Y además en ocasiones, ¿no?, cobran más que nosotros y son más reconocidos, la persona se hacía la siguiente reflexión, ¿para qué estamos en el Colegio de Psicólogos?, ¿no? Como pidiendo protección al Colegio de Psicólogos y también que se respalde la marca. Y luego la tercera parte, que era las necesidades de support, de intereses, etcétera, teníamos la primera, la marca, que aparece muchísimo, ¿no? Hay muchas de las respuestas que están relacionadas con la marca, defender la marca, promocionar la marca, etcétera, de psicología coaching y de psicólogo, psicóloga coach. La segunda, el conseguir que la psicología coaching tenga la misma importancia que otras ramas de la psicología y concretamente ponían la clínica, es decir, equiparar estas dos ramas de la psicología, que aquí hago un no sé cómo se dice ahora, moderno, iba a decir. Bueno, la entrevista que hizo nuestra presidenta de la sección en SIARA diciendo que la psicología coaching tenía que tener el estatus de la psicología clínica. Luego, otra cosa importante, evitar el intrusismo, que también hay muchas aportaciones de la gente sobre este tema. Y luego, visibilizar, ¿no?, para conseguir todo esto, ¿no?, la marca, el intrusismo, visibilizar, hacer publicidad de la marca de psicólogo coach. Y la gente aportaba, ¿no?, que esto me parecía interesante y aparecía bastante, que se llevara también al mundo de la empresa, ¿no?, que a mí me parece lógico, porque ¿por qué triunfó el coaching en la empresa? Pues porque trabaja con objetivos, ¿no?, a diferencia, ¿no?, de otras técnicas. Y entonces aquí acercarlo a la empresa y luego a la ciudadanía, explicar qué es la psicología coaching. Yo creo que paras a alguien por la calle, le preguntas qué es la psicología coaching y no te lo sabe decir. Y una persona hacía la sugerencia, que me parece muy oportuna, de que se elaborase un protocolo o algo similar de cómo se tiene que explicar la psicología coaching, ¿no?, para que funcionáramos todos con la misma explicación, con la misma definición, etcétera. Y luego en proyectos, ¿no?, que demandaba la gente, fundamentalmente los proyectos de supervisión, ¿no? Y enlazando con lo que ha comentado nuestra compañera, bueno, en grupo, ¿no?, y dirigidos por un experto.
y luego otra en organizar cosas, ¿no? Bueno, pues actividades, eventos, que venga un experto, también intercambio de experiencias entre nosotros, etcétera. Y lo último, esto es que quiero hacer constar, ¿no? Porque nuestra presidenta nos insistía mucho que tenían que tenerse en cuenta, aunque fuera solo una pregunta, ¿no? Y entonces lo quiero contestar aquí de una persona, el que necesitaba supor y que dice introducir la dimensión corporal, ¿no? Entonces, bueno, si me está oyendo, que se exprese y se dirija a la sección, porque, bueno, si está interesada en esta branca, pues puede ser interesante, ¿no?, tenerla en cuenta. Y luego nos quedarían las dos últimas áreas, que serían las alianzas estratégicas, que aquí había la duda de qué alianzas y con qué instituciones, ¿no? Pues universidades, institutos, educativas, etcétera, se pueden establecer alianzas. Y luego sí que subrayaba, muy importante, ¿no?, que ya la ha comentado mi compañera Victoria, hacer alianzas con la ISP, ¿no?, como centro de desarrollo profesional, y también nutrirnos de sus conferencias, estudios y artículos. Y la última, bueno, agradecimientos, que me parece importante, que nos han agradecido, ¿no?, el tema de haber pedido opinión, ¿no?, que esto ha parecido, muchas gracias por pedir opinión, muchas gracias por preguntar y muchas gracias por vuestro trabajo. Y con esto, nada más. Muchas gracias. Moltes gràcies a tots els membres de la Junta de Psicologia Coaching. A continuació, tindrà lloc la conferència Una mirada de la psicologia coaching, a càrrec d'en Lluïsa Miquel. En Lluïsa Miquel és llicenciat en Psicologia per la Universitat de Barcelona, amb màster en coaching i lideratge personal també per aquesta universitat. És psicòleg coach acreditat en psicologia coaching, especialitzat en el creixement personal, lideratge i gestió de l'estrès. També és coordinador del grup de treball de psicologia, coaching i regulació emocional i dels grups de supervisió i pràctica professional compartida de psicologia, coaching del COP, així com autor del blog Coaching i Psicologia. Iniciem, doncs, la conferència. Quan vulguis, Lluís, pots començar. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per convidar-me a estar avui aquí. Començaré com tothom. Començo amb l'agraïment a la Yolanda per convidar-me i per tots aquests anys de recorregut que hem fet plegats. Anava a dir, començaré com la resta, soc psicòleg coach acreditat de l'any 2013. Ella és la persona que em va donar l'empenta que fóssim, penso, un dels primers, ara no sabria dir si l'1, el 2 o el 3, el que sigui, però de les primeres persones en acreditar-nos. Llavors era més fàcil també perquè tot estava molt verd, per tant era més senzill entrar, segurament. Abans potser de començar porto unes quantes coses preparades, sé que hi ha un temps i que m'avisaran si potser em passo. Una primera impressió del que he vist aquí és això, és quedar-me impressionat en veure aquesta junta. És la primera vegada que veig una junta aquí, tothom amb aquesta pinya i aquesta energia i aquesta unitat. Per tant, simplement ho he vist i volia tornar-vos aquesta observació, no? Penso que és un molt bon indicador, dona molt bona impressió, no?, de que això tindrà empenta i funcionarà i tindrà resultats, no?, i anirà bé. Dit això, com vaig arribar al tema de psicologia coaching? Podríem dir que el destí em va portar a la psicologia coaching. Algú ha dit per aquí que la psicologia coaching el va venir a buscar, doncs a mi em va empènyer. Treballava en una multinacional, 30 i pico d'anys, amb altres activitats que no tenien res a veure. Jo havia fet psicologia jovenet, deixes el tema aquest, et dediques la vida a ser això d'un breadwinner, tothom ha sentit el que és, no? És el perfil de l'home que porta recursos de casa, per no dir diners, i que quan això se li en va en orris,
pues te, es un batacazo monumental, ¿no? És un batacazo perquè, primer, és el batacazo de la pèrdua i després perquè t'adones, això m'ha adonat molt més tard, de fet m'he adonat fa relativament poc, de que amb aquesta funció que la societat patriarcal ha tingut el plaer d'assignar-nos als homes, doncs ens havíem perdut moltes coses. A part de l'injust que és per les dones, ens hem perdut moltes coses i ens ha obligat o ens ha ensenyat a ser molt desconnectats emocionalment, no? Molt pobres emocionalment i relacionalment. Per tant, bueno, pues, això és la reflexió que faig ara. Evidentment, en aquell temps no tenia ni idea, perquè feia el que fa tothom i punt. Per tant, bueno, és allò de l'oportunitat de la... d'allò que no va, doncs és una oportunitat i va ser una oportunitat, i ara em poso una mica més positiu i alegre, una oportunitat de tornar a casa, no? De reconnectar amb la psicologia que vaig estudiar de jovenet. Tots els jovenets, no sé per què vaig fer psicologia, perquè tenia dubtes, al cap bastant, moltes preguntes i moltes coses que no entén, el tema de comprendre, el tema del sentit, i també va ser una oportunitat per reconnectar amb la família, començar a fer alguna coseta més a dintre de les relacions i de les cures i estar més al tanto del que passava a dintre de casa. No? I bueno, quan comença aquest procés hi ha un punt d'inflexió que justament és un canvi de creença. O sigui, ja començo practicant, però com a client, en aquest cas acompanyat d'un psicòleg. I el canvi de creença era una creença, això jo abans no ho sabia, no? Però una creença d'incapacitat, no? Que tots sabem el que vol dir, no? I ara, quan després quan treballa un temps amb aquesta feina, quan sents el no puc, oi? I se't dispara una alerta, no puc, no pots, què? Ah, no pots, no? Aquí hi ha una creença d'incapacitat, de pensar-se que no ets capaç. Doncs, bueno, jo tenia una creença d'incapacitat, jo pensava això de la psicologia és per altres, no? Jo em dedico a altres coses, però això de posar-se davant d'algú i que et ve amb un problema, et ve amb ansietat o molta tristesa, el que sigui, doncs, bueno, pues, no, vaja, és que no ho considerava, no estava en els meus esquemes, no? Per tant, un punt d'inflexió va ser el moment en què dius, bueno, potser sí, que puc tornar a connectar amb allò, vida nueva, no? Quan et canses del mas de lo mismo i de la solució intentada, no? De buscar el mateix camí que abans, i dius, no, això és que s'ha acabat. I que t'ho estan dient clarament. S'ha acabat i és una sort que s'hagi acabat, perquè això és un martiri, vale? Per tant, pots fer el canvi aquest i et permet començar, va ser, diguem, el punt de començar a tirar milles amb aquesta nova direcció. Per tant, gràcies al psicòleg que em va donar el cop de mà i gràcies també, òbviament, a la família, que és la que et recolza sempre en els moments més complicats. No? Bé, no vull entrar molt més en el procés aquest, però sí que aquesta reconnexió, que us deia, és tornar, com tornar a ser jove, no? Una altra vegada. Ah, per cert, soc psicòleg coach acreditat i jubilat. Per l'enveja de... Espero. Per això estic tan content. I per això puc parlar també una mica des d'una altra perspectiva, que no és que en sàpiga més, perquè en sé poc, però vull dir que, bueno, puc dir el que m'assembli i no em despediran del lloc ara, suposo. Bueno, si no ho fan marxar de la sala, que espero que no. Per tant, reviure, si torna a connectar amb aquella passió, aquella cosa dels joves, no? Que tens ganes de menjar-te el món i de... I, bueno, reviure la passió, i jo m'he apuntat aquí, pazos, i l'entusiasme, aquell entusiasme juvenil, entusiasme en Zeus, no? Que ve de la paraula, com sabeu, ve d'estar amb Zeus, estar amb els déus, tenir la força del déu Zeus a dintre. Això d'aquí és l'etimologia d'entusiasme, no? Ja sé que ho sabíeu, però jo ho repeteixo perquè és una de les meves dèries. M'havia apuntat, els que em coneixen ja saben que l'etimologia i la mitologia són de les dues coses que porto a la sang, que m'han agradat molt, perquè ja quan anava a l'institut érem
dos rarets, dos amics rarets, que anàvem a fer grec a una optativa. Érem els únics dos, el Raval, el Milà i Fontanals, fent grec. Vull dir que no molt fi no duria estar, però bueno. Però és el que em va... M'ha quedat per sempre. I a part penso que és molt bonic, la mitologia és... No, és està tot allà, o quasi tot. La mitologia i l'etimologia, o l'origen de les paraules ho diuen tot. Moltes són metàfores i quan ens comencem a complicar la vida, si vas a la paraula, el que volia dir originalment, està allí clarament explicat. D'acord? Per tant, bueno, és una de les dèries que tinc i que m'ha acompanyat i que sempre estarà aquí donant voltes. Una mica, quan entro en el procés de la psicologia coaching, bueno, doncs mira, m'he apuntat. Agafo la motxilla, aquesta no, una altra més antiga, poso el bocata i me'n vaig al col·le una altra vegada. El col·le va ser aquí. El nou col·le va ser aquí. I aquí vam començar l'any 2011, que estava la Yolanda i altres companys i companyes. Vam fer el curset primer d'introducció a la psicologia coaching, o el coaching, no sé si es deia llavors psicologia coaching, del col·legi, que era la segona edició que es feia, nosaltres vam entrar a aquesta segona edició. El curs, no faré cap comentari, però quan vam sortir del curs vam agafar la iniciativa de crear un grup de coaching. I ara vam començar a posar en pràctica una mica el que havíem après. I vam posar un títol, que jo sóc el culpable, TCT, que vol dir The Coaching Team, ho sento, perquè sona bastant sorra, no? De l'anglès, igual que venia del mundillo aquest, que, tal, dels americans, en fi. És igual, tot el que valia la pena del grup, la Yolanda i les altres companyes, ens comencem a endinsar en el món del coaching amb moltes ganes i molta il·lusió, amb moltes ganes de fer. En paral·lel, comença a créixer, neix aquí la secció, no? La secció abans no existia, havia la de l'organització del treball, es recullen firmes, es fa la secció, etcètera, etcètera, i el 2013 es crea el GT, faig una mica d'història, si voleu us retallo, però en fi, es crea el GT de Life Coaching, que algunes persones aquí que veig ara, doncs, forces, hi eren, i va ser molt interessant, el coordinava la Montse Ribot, vam arribar a ser més de 20 i tantes persones, i la seva feina va cristal·litzar amb el recull d'eines de Life Coaching que heu comentat. Vale? Jo penso que va ser una feina pues, bueno, extraordinària, que he explicat després, i que penso que hi ha algunes idees, no?, de refer. Bueno, pues, va ser el que va, el fruit d'aquell grup. Això va ser el 2013. El 2015, sis dels integrants d'aquell grup, entre els quals també està la Yolanda i altres persones que avui també estan aquí a la sala, com la Maribel, hi havia la Imma Rodríguez, la Olga Hernández, el Xavi Paricio, que també l'he vist per aquí, el meu bon amic masculí del grup, perquè que tots són dones, era l'única referència masculina que tenia al costat. Vull dir que, bueno, doncs agafem i creem aquest GT de psicologia, coaching i regulació emocional. Com que dintre de les eines ens vam dedicar a la branca de regulació emocional, doncs nosaltres vam crear el grup de... Vam demanar dintre del col·legi de crear, ara ja sí formalment, ara ja sí dintre del col·legi, perquè el primer grup era una mica així d'anar fora de la norma, doncs, bueno, creem el grup aquest i de seguida vam anar creixent el grup. Vam arribar a ser en un moment donat unes 14 o 15 persones i el que vam potser deixar una mica per després, vull dir, pel que tinguin darrere, va ser el treball de les estratègies d'abordatge emocional en psicologia coaching. Abans s'ha parlat del tema de la recerca, no? Pues això, jo penso que va ser un exercici, anava a dir, no gaire reconegut d'entrada, però no ho tornaré a repetir, però que aquí està. Hem fet una feina amb un esforç important. Vam entrevistar, penso que eren unes 30 professionals acreditats de la psicologia coaching, persones acreditades, col·legiades, i vam una mica doncs, treure informació de com es processava l'aspecte emocional d'aquests professionals, tant els aspectes emocionals dels clients com els aspectes emocionals dels professionals quan fan sessions de coaching. No? Aquí aprofito, no sé, no m'estarà escoltant, la meva filla Laura, que és doctoranda en psicologia social, em va ajudar molt a... Ai, perdó,
No? Vale. A com fer una recerca qualitativa. Bé, jo, de fet, no sabia ni la qualitativa ni la quantitativa, perquè això a la facultat em quedava molt lluny. Però bueno, ens va donar molt bons consells de com fer una recerca per a la gent que no estem habituats a fer recerca, no? Que som llicenciats en psicologia o màster amb el que sigui. Per tant, ho aprofito també per dir-ho perquè és una forma d'animar a entrar en això. Perquè quan fas això, estàs ajudant a la marca, estàs ajudant a el que s'ha comentat abans, a la recerca, a que quedi alguna cosa, a buscar les evidències, l'evidència científica que es parla tant, no? L'evidència s'obté rascant aquestes coses i treballant i fent-ho ben fet. A part de la pràctica professional de cadascú el dia a dia, doncs si podem deixar rastre d'això, per nosaltres mateixos i pels que venen darrere, doncs fantàstic. Per mi, ja resumint aquesta part, diguem-ne, històrica, va ser una gran oportunitat, no?, per posar a treballar tot allò que ja tenia dintre meu, d'alguna forma, allò que podia compartir, aquelles capacitats o aquells talents, sembla una mica poc modest dir-ho així, però bueno, allò que porta un, poder-ho aportar. I com a resum del treball amb aquest grup, doncs, he apuntat aquí, no?, vam fer molta lectura, molt aprenentatge, molta supervisió de casos en conjunt, comentàvem casos i apreníem dels casos de cadascú, oi? I escoltàvem, ens era molt útil per seguir portant aquells casos. Compartíem coneixements, experiències. Al si del grup hi havia molta acceptació, molta amistat, molta alegria i una mica de diversió també. Val? Per tant, aprofito per agrair a totes les companyes i company doncs, aquella experiència i tenir aquesta oportunitat. I per sort, el 2020, penso que va ser la Yolanda ja agafa el relleu i es queda ella soleta al grup i jo i una mica ja doncs, em poso a un costat. Però bueno, penso que aquesta és una mica la meva història, m'he permès explicar-la així tal qual. M'ha costat preparar-ho, la veritat. Però bueno, ja està explicada. Llavors, intento explicar alguna cosa més de la pròpia experiència. Llavors, quan arribi el temps, pues, el tallarem i ja està. Perquè si no, podria estar unes quantes hores explicant coses. El tema del coaching. A partir del que vam aprendre al principi d'aquesta introducció, el GROW com a cosa bàsica, no? Un mètode bàsic, tots aprenem. A mi m'atreu molt la connexió de tot això amb la filosofia clàssica, Sòcrates, la maièutica, l'etimologia, el significat de les paraules, la llevadora, o, que som el llevador o llevadora, de que neixi algú que està dintre del client, no? Tota la connexió amb la psicologia humanista. Jo personalment vaig treballar, tot el que vaig treballar va ser sobretot utilitzant el cognitiu conductual, treballant les creences, buscar la creença nuclear, la fletxa descendent, els mapes de pensament, les distorsions cognitives, la reestructuració cognitiva, totes aquestes eines, això era el que utilitzava com a base, era diguem-ne el punt de partida. I com penso que la majoria de persones que estem avui aquí, doncs després vam començar a agafar d'aquí i d'allà, no? Anem ampliant, doncs agafem de l'estratègica, home, doncs fantàstic, no? Doncs la prescripció del símptoma, la pitjor fantasia, etcètera, etcètera, i de la PNL, les posicions perceptives i l'estupenda cadira buida de la Gestalt, no? Que és una meravella, no? I se't una cadira buida, doncs el que dona de sí, no? En fi, moltes coses, la guia energètica de l'Owen i després ve el mindfulness, etcètera, etcètera. No? Anem agafant d'aquí d'allà allò que ens va bé i que ens ajuda i ens ajuda a que les sessions doncs, funcionin cada vegada una mica millor, amb una mica de sort. I una de les branques que a mi em va cridar molt l'atenció va ser la fascina, he apuntat aquí, va ser l'àrea del que se'n diu constructivisme radical, Paul Watzlawick i companyia, l'escola de Palo Alto. Allò a mi em semblava la monda, no? Coneixeu els llibres, no? És real la realitat? Bé, ho dic en castellà perquè en català no hi són.
entre d'altres, no? Serà distingir la realitat objectiva de la subjectiva. Per exemple, la teoria de la comunicació humana, la comunicació estratègica, la lògica no ordinària, el pensament divergent, la paradoxa, el canvi de paradigma, això és la bomba, no? A part de que conceptualment és molt interessant, jo penso que ajuda també a la pràctica, quan anem incorporant alguns d'aquests aspectes o idees, pot fer que aconseguim alguns canvis que d'altra forma potser no aconseguiríem, no? Llavors, com a coses que també volia comentar, coses que he anat aprenent o que penso que poden ser interessants de compartir. Per exemple, el tema dels dilemes, no? Això, una referència al màster, la Mínia Gomà deia, un dilema, així pel broc gros, és un problema mal plantejat, no? Quan la gent ve amb un dilema, no? Quan anem amb un dilema, normalment és un dilema moral. És que una situació ens ha posat en conflicte dos valors. Dos valors entren en conflicte, és una forma de veure-ho. Quan ho veig així, ja dic, ara ja sé què fem aquest dilema. He d'anar a investigar aquests valors, quins són, quines creences, quins són els valors, quines són les creences, i veurem per on pot sortir la persona, per exemple. Un altre tema clàssic en el nostre cas, si anem al passat o anem al futur, o si el coaching pot entrar al passat o no. Portava aquí alguna frase que no llegiré. Jo la meva, potser, experiència seria, nosaltres som psicòlegs, no? El coaching, en principi, és allò de que estàs bé i pots estar millor, etcètera, etcètera. A mi aquestes frases no m'agraden gaire, però perquè és igual. O sigui, la persona ve amb el que ve, tu és un professional i amb les teves eines has d'intentar donar resposta, no? I ajudar-lo. Per tant, jo diria no tenir por a entrar en el passat quan cal i si cal. Si no cal, doncs no anem al passat, no anirem a burxar el passat si no fa falta. Però quan fa falta, per saber on estem, d'on venim, doncs entrem i ja està, no passa res. Aquesta seria una mica una petita recomanació. No sé si algú m'avisarà quan... Sí? Que anem concloent. Sí, ja estem en temps. Sí, perfecte. Vale. Reviso un momentet. Faig una mica de tipus, una mica més llista, simplement coses interessants a tot el tema de la gestió del canvi. El coaching va de canvi, no? Pues tot el que ens ha ajudat, també l'escola aquesta de Barça, de Vic i companyia, a entendre el que són els canvis, ha sigut útil. Un parell de comentaris, les utopies i les expectatives irrealitzables. També és una cosa que ens trobem i que penso que és útil de bellugar. Les utopies vol dir que quan ve algú demanant alguna cosa que és inassolible, per això és una utopia, doncs això no és un problema una altra vegada, això és un pseudoproblema. El que és real és el dolor que origina buscar una utopia. Però una utopia no té solució, només tenen solució als problemes. Perquè els problemes, per definició, tenen la resposta dintre. Dintre de l'equació està la solució, cal trobar-la. Això és un tema. I les expectatives irrealitzables té també molt a veure, que són a vegades aquelles expectatives inflexibles, per exemple, les relacions de parella, quan ens pensem que les coses han de ser com han de ser, quan una cosa ha de ser d'una certa manera, doncs tenim un problema, perquè són expectatives que moltes vegades són irrealitzables, perquè no hi ha res que hagi de ser com ha de ser. Nosaltres definirem com ha de ser, ho descobrirem, però si un imposa de forma inflexible que una cosa ha de ser com ha de ser, doncs normalment tenim algun problema. Una referència només a aquestes expectatives irrealitzables, en el cas de la parella, i volia recomanar, que segurament coneixeu el llibre de l'Eva i Llouth, La fi de l'amor, que parla justament d'això, de com ens compliquem la vida amb expectatives irrealitzables, difícils de traduir, i
per acabar també les expectatives paradoxals, no? Quan li demanem a l'altre, als fills o a la parella, que sigui espontani, que espontàniament adreci l'habitació o espontàniament no faci un regal quan jo vull que em regali alguna cosa. Evidentment, això no funciona. No, va, no entrarem aquí perquè seria llarg i a més us ho sabeu perfectament. Bueno, també és una de les coses que perquè un s'identifica, doncs, ui, amb aquesta expectativa no anem gaire bé. Ja per acabar, remarcar, no? Una cosa que m'ha quedat també és això, la importància d'això que es diu d'ençar amb el client, no? Tot el tema del rapport, de la sintonia i de l'aliança, que hi ha gent que diu, jo estic d'acord, no? Que potser és el més important, no? Això és el més important d'un procés. Tant se val si tu ets cognitiu-conductual, si agafes aquesta tècnica, l'altra, l'important és si l'aliança i la relació amb el client ens entenem, confiem un amb l'altre, nosaltres hem de confiar amb el client i el client amb nosaltres. Si això hi és, no sé quin percentatge és, però potser ja és el 80% de l'èxit. I l'última ja és, bueno, una mica per la meva experiència, un dels problemes més comuns que jo penso que les persones presentem, diria que és el no acceptar la realitat. Penso que aquesta és una de les pegues que sintetitzen la majoria dels problemes que arriben, que les persones a vegades no comprenem i moltes vegades no comprenem ni acceptem el que tenim davant dels ulls, no ho volem veure. Però això, per nosaltres que som psicòleg coach, alguns ja jubilats, és fàcil perquè nosaltres tenim una eina, no? Que són les preguntes. I la pregunta, en aquest cas, és què no estàs acceptant? I és la pregunta que retòricament us deixo a tots vosaltres, què és el que no esteu acceptant? I ja està, i aquí he acabat. Moltíssimes gràcies, Lluís. M'ha encantat els recordatoris que has fet. I hem de prendre la decisió de que no podem fer la dinàmica perquè el temps ens ha menjat, però tot ha anat força fantàstic i bé. Si teniu propostes, doncs tenim el correu electrònic que es comentava, que estarà amb la presentació, es penjarà a la web. Després, a última hora, us recordo també el correu. Llavors, si de cas, Sònia o Teo, val, molt bé, donarem, no sé, 4 minuts per a fer alguna pregunta estratègica, i això, preguntes estratègiques, i passaríem al monòleg, perquè ens trobem que és molt important fer el networking, xerrar, parlar, conèixer-nos. Hi ha una part que ens coneixem molt, però hi ha també doncs, molta presència de que no ens coneixem tant i, a més, cares que feia temps que no veia i me n'alegro molt. Així que farem 4 minutets de preguntes per si les delegacions o per aquí a la sala. Doncs moltes gràcies. Només recordar que primer donarem pas a les consultes al públic presencial, que haurà d'aixecar la mà i us aproparé un micròfon. I després serà el torn dels assistents online, que podeu enviar-nos les vostres preguntes a través del chat al Departament de Formació del COP i les exposarem en veu alta. Moltes gràcies. Jo el que voldria dir és que amb totes les eines que podem tenir com a psicòlegs, el que és important és que tinguem una definició de què és la psicologia coaching, perquè totes aquestes eines són eines terapèutiques que han estat dissenyades per la clínica i que estan fent servir els clínics. Llavors, hem de ser capaços de diferenciar-nos i de tenir una definició consensuada que apel·li probablement als aspectes no directius de les formes en què treballem, no? Endemés de tot el que porti de totes aquestes eines que ha nombrat. No? Bueno, és una aportació, simplement. Moltes gràcies, Montse, per la teva aportació, però com estàvem comentant, doncs tenim expectatives amb l'estudi que van començar, de que podrem fer aquesta definició i que, sens dubte, hi haurà taules rodones per anar consensuant i anar definint i construint què és la psicologia coaching per tota la comunitat que estem aquí. D'acord? Gràcies per la teva aportació.
Se me ha olvidado una cosa del cuestionario cualitativo y sí que me parece importante, ¿no?, que toda la gente se sienta recogida en las aportaciones que ha hecho. Y había una persona que ponía que está haciendo una investigación y que cuando la tenga terminada la presentará a la sección. Entonces, bueno, desde aquí y por todo el recorrido que hemos hecho, pues que venga ya, porque a lo mejor la podemos animar, ¿no? Y que la investigación, y lo sé por experiencia, ¿no?, es un trabajo muy arduo y muchas veces necesita que te apoyen, ¿no?, y que te ayuden. Entonces, bueno, que la esperamos con los brazos abiertos. Ja aprofito, mentre que si algú es pensa fer una altra pregunta, també donant resposta a Maria Antònia, aquella persona que volia el tema des de la perspectiva corporal, ho volia dir al final, però al setembre tindrem la presentació d'un llibre d'una persona que està aquí entre nosaltres, el César Fernández, que justament és Aikido i Liderazgo Empresarial, 18 de setembre. Per aquesta persona, que era una única demanda, una única comentari. Molt bé, gràcies. No tenim més aportacions presencials. Sònia, hi ha alguna online? No tenim tampoc cap pregunta online. Yolanda, si et sembla bé, passaríem al monòleg. Doncs aquí tenim a la Sara Sansuan, còmica i actriu, que ens farà una acció dramàtica. Genial. Benvinguda. Doncs, a veure, primer de lloc, moltíssimes gràcies per haver-me convidat avui aquí. Penseu que, bueno, jo estic fatal, no? Vull dir que estic fatal, començo coses, no les acabo. I aleshores, doncs, jo avui aquí em sento com un nen de 4 anys en una piscina de boles, no? Vull dir que aquí sé que no em pot passar res. Vull dir, estic amb vosaltres i llavors jo sé que aquí dins no em pot passar res. Com una hipocondríaca a una farmàcia, saps? Que estan segurs, doncs jo aquí així em sento, no? I... clar, a mi passen moltes coses i a mi em resulta fàcil explicar-ho, però soc oberta, no tinc cap problema, però hi ha situacions, vull dir... A veure, sense anar més lluny. L'altre dia vaig anar a la perruqueria, no? I allò que jo m'assec i allò que et diuen, què et faig? Que ja t'estan tocant els cabells, no? Que ja t'estan així mirant i et diu, què et faig? I dic, mira, no ho sé, havia pensat d'un serrallet i posa'm una miqueta de reflexos. I em diu, clar, i tant. Diu, i aquest canvi? Diu, per què és? Perquè arriba el bon temps o és per omplir el buit existencial que et provoca l'abisme de la vida en aquesta societat de relacions líquides on el capitalisme mercadeja amb les nostres emocions? Hòstia, em vaig quedar morta. I clar, jo vaig pensar, hòstia, potser és per això, no?, que em vull tallar el cabell. Vull dir, i llavors ell em va dir que havia fet un curs de coach i em va dir, tu tranquil·la i deixa't anar. Total, que vaig sortir amb la nuca rapada i una cresta de color blau. Ella deia que jo no transpiraven les idees, no? Que per això, i llavors per això em va rapar la nuca, perquè em sortissin les idees. Es veu que també s'havia llegit alguna cosa de psicoanàlisi. Em va dir que això era perquè havia tingut una mare molt sobreprotectora. El color blau em va dir que era per poder passar el dol d'un pare absent, i la cresta no ho sé, no me'n recordo. Devia ser per connectar amb els extraterrestres, que ells tenien la clau per arribar als meus objectius. Deu ser això. Hòstia, em va sortir una mica cara la broma, no? No, clar, penseu, vaig haver de pagar la perruqueria, la sessió de coach i una segona perruquera, perquè clar, perquè em deixés el cabell com jo volia. I aquesta segona perruquera em va dir que havia de dormir. Que dormint era el més important, que havia de dormir molt i que així, doncs, cap problema, que dormint se'm solucionaria tot. I jo, fa unes setmanes que intento, doncs, dormir molt, no? I jo... jo per les nits, ahir per exemple, ahir me'n vaig a dormir d'hora, molt orgullosa de mi mateixa. I dic orgullosa perquè a mi això d'anar a dormir d'hora em surt regolinxi.
Vull dir, jo ho intento, no? Jo a les 10 dic, vinga, Sara, anem a dormir, i aleshores no sé què passa, es deu provocar una alienació de l'espai-temps a casa meva, cada cop i volta em trobo que estic veient el cinquè capítol de Com si fos ahir, després d'haver fet quatre safates de magdalenes, construint la Torre Eiffel amb palillos, i estic mirant un vídeo de YouTube que diu en quatre sessions puede ser músico professional, i jo estic pensant, calla. Calla, que sigui, moc el sofà cap allà. I poso l'estanteria allí, aquí al mig m'hi cap un plato. I clar, doncs ja no anem a dormir d'hora. Però ahir sí, em vaig ficar al llit, a les 10 em vaig tapar i em vaig dir, Sara, a dormir. A dormir? Spoiler, no. No, va venir a visitar-me una persona que ve sovint, un tio molt pesat, és el senyor Insomni. Sí, ahir va venir el senyor Insomni, que el tinc sovint, i de cop era com, Sara, estàs dormint? Ei, Sara, que dorms? Sara, com vols que dormi? Com vols que dormi si no pares d'incordiar-me? Bueno, tia, no et posis així. Només et volia comentar una coseta, que és que estem a dia 15 i només et queden 37 euros al compte. Xiton! Bueno, no sé, és que com t'ho faràs ara per trobar feina, que tot està fatal? I a més, estava pensant, el tio aquest amb qui t'estàs escrivint no li deus agradar gaire, eh? No, perquè si no et contestaria més ràpid. Ui, què són això? Són humitats? Doncs hauràs de pintar. Bueno, pintar i trucar a l'ampista, que tens la cisterna del vàter espatllada. Ai, a ta mare, truca a ta mare. És que truca a ta mare i no la truques mai. Aquesta idea de fer-te actriu, quina merda d'idea és aquesta? Saps que els elefants són uns animals que no poden saltar? I cap on va la humanitat? Quin és el sentit de la vida? Les nits a casa meva són més o menys així. I bueno, també, clar, com que no puc dormir de tant en tant, doncs jo em poso a pensar coses, no? I llavors ahir pensava, no, és que tinc panxa. Que sí, que, bueno, jo vull que la veieu. Sí, a casa també, vull dir, jo tinc panxa, no? Aquesta panxa, això és meu. Vull dir, és meva aquesta panxa. I, bueno, jo tinc panxa que a mi em deixen seure al metro, eh? Vàries vegades. Sí. I quan hi ha un desgraciat, perquè sempre és un desgraciat, no?, el que et deixa seure. Quan hi ha un desgraciat que et deixa seure, a mi em venen ganes de contestar-li, no? Perquè, joder, que n'aprengui. Em venen ganes de dir, què passa, que només podem tenir panxa quan estem embarassats? A veure, hi ha molts cossos molt diferents i, a més, s'està parlant avui en dia molt de la gordofòbia. No pot ser, jo vaig i li contesto. Que n'aprengui. Sabeu què els dic? Doncs jo vaig i li dic, ai, sí, gràcies, rei, perquè porto un dia fatal. Vull dir, almenys que serveixi per alguna cosa. Però és que jo em pregunto, per què està malament tenir la panxa gran? No? En canvi, tenir els pits grans està bé. Vull dir, per què hi ha unes parts del cos que han de ser petites i unes altres que han de ser grans? Vull dir, no hi ha un criteri establert, és completament arbitrari, però tothom sap quines són les que han de ser grans i quines són les que han de ser petites. Mireu, si no, anem a fer una repassada, els que esteu mirant-ho a través online també, anem a fer una repassada entre totes com si fóssim la classe dels lleons, Ja veureu, és molt fàcil. A veure, els ulls han de ser grans, les orelles han de ser petites, els llavis han de ser grans, el nas petit, les tetes grans, la cintura estreta, les cames llargues, els peus petits, la polla enorme, el xotxo estret. Hòstia, és que és molt estressant. És que podria ser així... O no sé, podria ser exactament a l'inrevés. De fet, us imagineu-les? Les revistes de moda i bellesa, si fos exactament a l'inrevés. Quin tipus de notícies, quin tipus d'articles hi haurien? Jo m'imagino que serien coses com Scarlett Johansson nos explica sus trucos para mantener la barriga grande sin tener que renunciar a las ensaladas. O 10 maquillajes que agrandan tu nariz. O la nueva colección de Galiano nos presenta unos pantalones que acortan tus piernas. ¿Cómo poder disfrutar con tu pareja en la cama aunque tenga una polla enorme? O no sé, hi haurien promocions, no? D'aquestes revistes et fan promocions, et dirien, mira, et provoquem un part fals que et deixarà la vagina com el túnel del Cadí i et quedaran els dos llavis penjats com si fossin mortadeles. Home, ja està bé.
Perdoneu, me n'he anat una mica, eh? Ja em passa. Ja. És que estic nerviosa, ja ho veieu. Jo intento socialitzar, no? per estar més tranquil·la, per parlar amb... L'altre dia vaig quedar amb una amiga que, una amiga feia moltíssim, que no ens veiem, anàvem juntes al col·le. I llavors va venir a casa a prendre alguna cosa i em diu, tia. Que la meva cunyada diu, ha obert una consulta que es diu si quieres puedes, que m'estan anant super mega bé. I diu, estic super enfocada, els objectius, ho has de provar. I jo, molt bé, no? I que bé, Laura. Un objectiu en concret. Diu, sí. Hi ha un objectiu que el tenim allà enfilat i la meva cunyada em diu, si tu quieres puedes. Dic, i quin objectiu? Diu, mira, vull ser jugadora del Barça femení i guanyar la tercera Champions. Jo li dic, Laura, carinyo, Laura, reina, tens 42 anys i al pujar les escales t'has ofegat dues vegades i jo visc a un entresol. Vull dir, a veure, no, hi ha coses que no pot ser, 42 anys, que s'han de plantejar. 42 anys, eh? No, ja, 42, dius, hauries d'haver superat la crisi dels 40. Jo ja ho entenc, però és que m'heu d'entendre. Jo vaig fer 40 el 2020. 40 al 2020. Vull dir, la meva crisi de mitjana edat va haver de competir amb una pandèmia mundial. Ni a la meva psicòloga li va interessar la meva crisi de mitjana edat. Que ni crisi ni festa. No, perquè el meu grup bombolla era jo, un gerani i el Satisfyer, que li vaig pintar dos ulls i de tant en tant li deia ui! I clar, a mi m'han quedat crisis i dubtes, no?, a dins, i jo necessito treure. Vull dir que algun dia treballaré del que he estudiat, soc massa gran per formar una família, tindré mai casa pròpia, el color turquesa és blau o és verd, no sé, són coses que a mi em preocupen. I clar, quan he començat a preguntar-me coses sobre la crisi dels 40, me n'he adonat que s'està invisibilitzant. S'està invisibilitzant i jo sé qui són els culpables. Els culpables són els trentanyeros. Els trentanyeros ens han robat la crisi de mitjana edat. Això és apropiació cultural i no allò de la Rosalia. No, és que a veure, jo tinc amigues, no m'agrada criticar les amigues, almenys no a la cara, però jo tinc amigues que et diuen, ai, l'altre dia, el dinar de Nadal, no veus la família, tothom dient-me, i per quan els fills, per quan els fills? Creu que em va passar a mi el dia de Nadal? Jo vaig gosar dir, fa una miqueta de calor. I la meva tieta, nena, això és la menopàusia, carinyo. Dic, home, per favor, home, així. No, clar. És que ja, vull dir, trobes proves per tot arreu de que ens han pres la crisi. Mira, entres al TikTok. Jo sí, tinc TikTok només per mirar-ho. Però també és el TikTok, hi ha molts vídeos d'aquests que fan comparacions, no? Vídeos de l'estil noche de viernes, a los 20, vámonos de fiesta, a los 30, mantita i Netflix. S'acaba aquí el vídeo. I tu, no? Et venen ganes de preguntar, i a los 40 què? I llavors, no ho sé, els deuen pensar, posar a los 40 un funeral, no? Que ja han vivido mucho, pobres. Clar, home, no pot ser. Però jo, a més, és que hi ha una manera molt clara de saber on està la crisi de mitjana edat. Quan deixes de ser jove? Jo he trobat la prova irrefutable, jo us l'explico. 15-anyeres, 20-anyeres, 30-anyeres, quarentones, cinquentones, sesentones... Ah, o sigui, correcte, aquí hi ha el tall. Aquest és el tall, ja està. Amb aquesta prova anem a tot arreu. El que sí que em fa il·lusió d'estar-me fent gran, hi ha una cosa que em fa molta il·lusió, i és que, ja han arribat a la meva vida una cosa que jo havia vist molt, que tothom la tenia i jo no, i que, que ara per fi... Hòstia, és que estic molt contenta. Que ara per fi jo ja que sí que han arribat les gafes del Cerca. Ara és molt guai perquè puc escollir entre veure i bé de prop i malament de lluny o veure i bé de lluny i malament de prop. És fantàstic! No, però les ulleres el que fan és que...
puguis, hi ha tot un pantone de gestos que pots fer amb les ulleres, no? per intensificar. I jo estic molt contenta. Llavors us vinc a explicar doncs, les meus quatre preferits. No? En primer lloc, jo els he posat noms. En primer lloc hi ha aquest que jo li dic, sí, sí, t'estic escoltant, però és que no puc deixar de ser interessant ni un moment. Després, ja, potser veieu vosaltres a la consulta, que és el nom de la vida. I aquest, que és la mirada jutjadora de la funcionària del CP. I per últim, hi ha el que em fa més il·lusió, perquè ja l'he fet unes quantes vegades, que és el següent. Hòstia, on he deixat les ulleres? Doncs res més, us prometo que em tallaré el cabell només per diversió, que no voldré ser futbolista professional i que si mai necessito ajuda trucaré a una o un col·legiat, col·legiada. Moltíssimes gràcies! Moltes gràcies, Sara, per aquest monòleg tan divertit. Iolanda, et servim la paraula per al tancament de la sessió. Moltes gràcies. Molt bé, doncs penso que ha estat un acte fantàstic, no? Espero que hàgiu gaudit molt. Sí que s'ha quedat una mica aparcat aquesta dinàmica tan bonica, però tindrem oportunitats de fer-la i de fer taules rodones i trobades de jornades de psicologia o coaching, o sigui que cap problema. La qüestió és que ha estat bé el que hem viscut i ara continuem celebrant. Moltes gràcies, Sara, ens has fet riure, jo m'he rigut molt. Molt bé, aquí tenim secciócoaching@cop.cat per als que vulgueu fer alguna aportació, suggerències, idees, benvingudes. Com he dit, construïm i co-creem entre tots la secció. I bé, em fa molta il·lusió també que en aquest moment de networking, que ara farem el pica-pica i continuarem celebrant la nova junta, la nova etapa, vam rebre el llibre de la Emma Ribas, Mindful Sex, que va fer la presentació aquí, que la vaig acompanyar, i ens ha fet un regal. Aquí està el llibre de Mindful Sex i ens agradarà molt, Emma, que en aquesta estona de networking ens facis una dedicatòria. Val, genial, fantàstic. I torno a recordar la presentació del pròxim llibre, el 18 de setembre, amb el César Fernández, que també el tenim aquí entre nosaltres. Moltes gràcies, secció, estimats, estimades i estimats membres de la secció de Psicologia Coaching. De tot cor, moltes gràcies per la vostra confiança, la vostra aportació. Ens teniu disponibles, com hem dit repetides vegades. Estem a la vostra disposició i anem a veure, anem a imaginar, a regar ara em surt la paraula, llavor que hem plantat avui de la psicologia coaching en el terreny fèrtil de la vostra ment i de la nostra ment. D'acord? Una abraçada ben forta i parlem. Moltes gràcies a tots per la vostra participació en aquest acte. Bona nit i us esperem a les properes activitats del COP. Gràcies.